És molt necessari per l'expansió de l'estratègia ciclista que existeixin, doncs, espais ciclables i per vianants segurs que connectin els nostres municipis, no? Vivim en un continu urbà on la línia que separa un municipi i un altre només existeix en els mapes. I això fa necessari que les administracions fem un esforç conjunt per planificar aquesta infraestructura de manera que serveixi, doncs, no només als usuaris d'un municipi, sinó a tothom per poder entrar i sortir de Barcelona, no? Som una ciutat amb moltíssims moviments diaris que venen, no, dels diferents municipis de l'àrea metropolitana. I és la nostra obligació proporcionar alternatives viables per poder fer un canvi modal cap als vehicles i els modes de transport més sostenibles.